Hola, em dic Unai Sugasti, tinc 11 anys i estudio a l'Institut Sales i vinc a recomanar aquest llibre, El de pitjors anys de la meva vida, de James Patterson. Es tracta d'un noi que va a un institut per primera vegada i la cosa no li va molt bé perquè els professors són massa estrictes, els companys tampoc són bons i només té un amic, que és un amic imaginari que es diu Leonardo en Silenciós. Llavors, el seu amic i ell van a fer una operació, que és de trencar les regles sobre l'institut. Per la culpa de l'operació, les notes del primer trimestre no li van molt bé i llavors la seva mare ho intenta solucionar. M'ha agradat perquè és un llibre interessant i és molt divertit. Aquest llibre el recomano als menors de 13 anys.